Voldria no ser tan agressiva, però estic encara dolguda. M'hauria agradat ser comprensiva, però vas acabar amb la meva paciència. T'enfades quan t'insulto, o més aviat quan les ataco a elles, i de tornada en aquest cas passes de mi perquè prefereixes defensar-les. Sempre m'ubico al costat d'aquestes noies. A elles els dones tot, a mi res. Pots molestar-te perquè es fiquin amb elles, però en el meu cas va tocar danyar-me. I que bé us ho vau passar. A mi mai em vas defensar. Per què perds el cul per elles i a mi em mantens a la rebotiga? Malgrat que els teus pensaments em persegueixin, mai t'acostes a les meves pupil·les. Prefereixes sentir al teu costat la meva presència, encara que en realitat només són boires. M'ofèn i em sap greu haver acabat en això. Quan em vaig confessar i em vas negar, vas fer un judici prematur. Em vas dir que em cabrejaria perquè les dones són així i et vaig demostrar que en el meu cas allò no era la meva virtut. Però mira, al final, amb el pas del temps i sabent què és el que has fet, la ràbia de vegades s'apodera de mi, el mateix que quan et va passar a tu. Només que tu, ja saps, em vas posar brou amb els teus amics amb escreix i vas tallar la possibilitat d'un esdeveniment entre nosaltres que hagués estat perfecte. I vas obrir la finestra a altres errors, perquè encara que al principi vau ser feliços, digue'm quan et va durar allò. Era aquell amor sincer? Em rebenta recordar coses que has fet amb els teus amics i les teves noies, el fet que no em mereixés ser cuidada, que no fos ni tan sols respectada, ni que volguessis protegir-me o fer-me riure, cuidar-me perquè no fos infeliç, però a totes les altres que van estar amb tu sí, em fa agafar un emprenyament enorme. Per què no a mi? En fi, és complicat i molt fotut no caure a les xarxes del destí. El que penses i sents en aquell dia, on estàs amb un emprenyament important, potser et passi molt aviat factura. I digue'm, ets capaç de lligar la teva llengua?